Benvinguts a la berreta de Lobby Express de la competició Tier 2 de Valorant. Si voleu saber tot el que passa a la segona màxima competició de Game Sports Electrònics de Valorant, acompanyeu-me. La competició arrencava amb un Stray Wolf contra Golden Gamers a Ascent, que acabava 13-15 en una partida molt igualada que s'acabava emportant Stray Wolf al desempat. Fins a 5 persones superaven les 20 kills i The Golden Gamers, Mux Not Enjet, va arribar a les 28 amb 12 First Bloods. Però no va ser suficient, ja que Michael i Gazelle, amb dos entries, van aconseguir fer valdre les seves rondes. La segona partida era entre SL Titans i Strong Bulls. L'equip de Reus guanyava 13-4 en una partida en la que Darkneko, l'smoker de SL Titans, recordeu este nom, era el clar MVP. Danitsu, el capità del conjunt de Reus, assegurava al postpartit que van jugar a un nivell altíssim i que els entrenaments es feien valdre. La tercera partida de la primera jornada la van jugar AG3 Academy contra Ulsberg Esports. L'equip del Pixel, un dels nostres casters de Valorant, no podia amb l'equip gironí que amb Pichili amb Sova i Tai amb Killjoy, vaya noms, dominaven el mapa d'Ascent amb 21 i 23 kills respectivament. Ulfberth, espero que ho digui bé, no va fer moltes kills, però va saber aprofitar les rondes que es posaven al seu favor per tancar-les i posar les coses complicades a AG3 Academy. La quarta i última partida de la jornada va ser entre Seiren Esports i Família Yogurt. L'equip gironí, que va jugar inclús la fase del Pou per estar a Tier 1, no va començar molt bé, ja que Seiren Esports els va guanyar 13-5 a Icebox, en una partida que tots els membres de l'equip de Tordera eren protagonistes, ja que tots els membres de l'equip van superar amb 14 kills els de Família Yogurt, que van arribar a les 12 amb Chanquete. El més destacat va ser Divotronic, un conegut de la Lliga que el passat split militava a iCorp i que amb el seu conegut Keio va aconseguir 17 kills juntament amb Minex, amb Jet. Anem ja amb la segona jornada, que arrencava amb un Strong Bulls contra Golden Gamers i que com el primer partit de la primera jornada també estava molt igualat, i amb un 11-13 Golden Gamers estrella l'espina del primer partit. El mapa d'Ascent va tornar a ser l'escenari d'aquesta partida, en la que tots els agents van tenir impacte i tots van superar les 10 kills. Chalex amb Astra va arribar a les 25, però no li va donar per a que el seu equip guanyés la partida. Stray Wolves, en el segon game del dia, guanyava en aquest cas amb més tranquil·litat que el primer partit, amb un 13-4 a Ulfberg Esports. Un altre cop a Ascent es posaven amb 2-0 al marcador. Tremi, amb Bridge, va aconseguir 315 d'ACS i va propiciar aquesta victòria plàcida contra l'equip tarragoní que esperem que desperti en les pròximes jornades. La tercera partida va ser un autèntic estomp de SL Titans a Esports Electrònics Girona, que a l'haver descansat el primer dia, potser notaven a faltar el rodatge dels partits oficials. Darkneko, novament, era l'MVP a moment, traient un KDA de 21-5-7. La resta de companys també van estar a l'altura i el capità de SL Titans, Danitsu, assegurava que la lectura del mapa era molt bona i era clau per fer-se amb la victòria. L'última partida de la jornada la van jugar G3 Academy i Família Yogurt, un enfrontament en el que els gironins van poder posar la primera victòria amb un 13-8. Regix, l'entry de Família Yogurt, va ser el clar protagonista del partit amb 24 kills i 327 d'ACS, frenant la Pichili, que novament, amb Sova, oferia un gran partit. Amb aquests resultats ens queden SL Titans, Stray Wolves i Seiren Esports amb 2 victòries al capdavant de la classificació. Després, Família Yogurt, Golden Gamers, AG3 Academy i Esports Electrònics Girona a la mitja taula i ja finalment Strong Bulls i Ulfberg Esports es queden a la cua de classificació amb 2 victòries. I d'aquesta manera acabem el primer repàs de lo que és la Tier 2 de Valorant. Espero que m'acompanyeu al llarg de tota la temporada per saber quins equips seran els que jugaran el POU per poder arribar a la Tier 1. Adeu!